El mateix exercici de revisar pistes, de tot això va bé, clar. No, és que jo m'he aguantat un moment. Però que ja jo ve. En teoria vengo a esto, però... No sé què. Que así, no? No, no perdem res, home. Ah, no, però jo m'he aguantat. Que tenga queso.